Té la paraula la senyora Marta Moreta, del grup parlamentari socialista. Gràcies, presidenta, consellera, diputades i diputats. Les dones som al capdavant de la precarietat laboral. Sembla que la igualtat encara no és per nosaltres, i ho dic lligant amb el que la senyora Albiach deia al principi. La sort és que només són uns quants i reduïts. Esperem que no torni a passar. Només començar per aquí, perquè em sembla greu realment. En diversos seminaris i formacions de mestres s'evidencia que hi ha una mancança real dels continguts de gènere. De fet, si em deixen una miqueta, en clau estatal hi ha 44 universitats que imparteixen graus d'educació infantil i de primària. Hi ha, evidentment, una anecdòtica presència de continguts d'igualtat i de gènere. En aquestes 44 universitats n'hi ha 11 que incorporen assignatures amb continguts explícits d'aquests dos temes. I 9 d'elles, 9 universitats, són una assignatura obligatòria. Si bé les universitats han desplegat unitats d'igualtat i s'han creat centres d'estudis i de dones de gènere i s'han organitzat grups de recerca, el discurs de la igualtat no està impregnat de forma plena ni en les concepcions ni en les pràctiques docents. Les absències en plans d'estudis d'assignatures i de continguts sobre igualtat s'acompanyen d'altres problemes que no estan resolts. Entre d'altres, l'escassa inclusió de referències bibliogràfiques de les aportacions de dones en assignatures no específiques de gènere. I encara és majoritari la feminització de l'ofici de mestres. I això és molt fàcil de veure si ens mirem qui està impartint les classes en les nostres escoles d'infantil i de primària. Aquests fets s'acompanyen i es reforcen mitjançant els usos del llenguatge que exclou la diferència sexual. La conseqüència és que la formació de mestres, podríem dir, que es viu un excés de tolerància de desigualtats en gènere. Les desigualtats de gènere no són de segon ordre, no ho haurien de ser i no haurien de ser excloses de la presa de decisions polítiques i pedagògiques. M'agradaria també que el govern, i aprofitant que hi ha la consellera, que em digués per què no se segueix les orientacions del programa de millora i innovació de la formació de mestres. Sé que no és un moment per interpel·lar, però ho aprofito. El debat no està tancat i es fa necessari reactivar espais de reflexió compartida entre les universitats i les escoles, en la formació inicial, en la formació permanent, durant el curs, a les escoles d'estiu, que ens permeti mostrar aquelles parts no visibles del gènere que històricament no han estat resoltes. La igualtat encara té molt camí per recórrer, també en la formació de mestres. No tot està dit i està fet per incorporar temes de coeducació, equitat i inclusió. La coeducació no és només l'escolarització mixta, no és només l'organització d'espais, jocs i joguines de centres escolars, ni en les àrees diferenciades. No és només l'adaptació del llenguatge gràfic, escrit o oral dels centres escolars. No és només la introducció en els currículums a tots els nivells de la perspectiva de gènere i la visibilitat de les aportacions de les dones, ni tampoc és la visualització positiva de la diversitat sexual, afectiva i de gènere. Quan parlem de coeducació, parlem d'un canvi cultural, de valors, de visió del món envers la cultura androcèntrica centrada en els homes. La coeducació no només és una escola mixta, és un canvi cultural molt profund. Potser és moment de començar a parlar d'equitat i de coeducació
ho anem deixant. M'arriscaré que algunes pedagogues i pedagogs em qüestionin aquesta afirmació, però jo com a professional de l'educació ho veig així i, per tant, començaré parlant d'equitat. Hem de parlar d'igualtat i equitat, principi d'igualtat d'oportunitats, com diu una bona amiga meva pedagoga, Isabel Carrillo. I concretant en les esmenes, i per acabar, donar les gràcies a la diputada Albiach perquè ha permès introduir gairebé totes les esmenes. Només fer un petit esment, i acabo, presidenta, que en un dels punts demanaven que sigués obligatòria la formació i en aquest punt no s'ha pogut transaccionar i, per tant, ho lamentem. Amb tot, votarem a favor de totes les esmenes i de tota la moció. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Moreta.